Crec que vostè, senyor Mas, després de perdre les eleccions, no ha estat capaç de gestionar amb la responsabilitat i la racionalitat que alguns haguéssim esperat el futur de Catalunya. I especialment temes tan cabdals com la reducció de l'atur. Crec que vostè està obsessionat entrant als llibres d'història com el gran alliberador nacional al que no li deixaran fer la consulta, que és la que vostè diu que és el dret a decidir i jo crec que és el dret a dividir. Crec que està equivocat, senyor Mas, i crec que hi ha oportunitats encara per rectificar aquesta aposta. I li dono l'oportunitat de que ho pugui fer. Perquè no sacrifiqui a tota una generació de joves preparats i amb ganes de treballar per les seves ànsies de donar-los una itaca, un futur que ni vostè mateix pot assegurar i ni vostè mateix sap quin serà el resultat. Però crec que ha de tenir el coratge i la valentia suficient per prendre les reformes que calen, per no mirar cap a un altre lloc, per no buscar enemics imaginaris i per no descarregar responsabilitats en uns altres, que és el que sempre acostuma a fer. Crec que des de la diferència legítima de la ideologia de cadascun de nosaltres ens han donat un exemple a tots i cadascun dels representants del poble català que avui som aquí, de que aquest debat és el debat que ha de donar realitat i solucions als problemes reals de la gent, als problemes reals dels joves. Els joves avui ens estan exigint que donem solució als seus problemes d'atur, d'emancipació, de manca d'accés a l'habitatge, als seus problemes de no poder desenvolupar una vida de futur en igualtat d'oportunitats. Per això, nosaltres volem dir-los que hem patit governs socialistes, presoners de discursos demagògics, de governs que deien que feien polítiques progressistes i l'únic progrés era portar el doble dels joves catalans a l'atur. Aquest era l'únic progrés que feien els socialistes.